La primera vegada que vens? No, jo sempre que estic aquí vinc cada vegada. Et recomanaries l'experiència de venir a les pel·lícules? Oh, i tant, mira, és un lujo que tenim a Orly i no podem perdre, eh? O sigui, que animo a tothom que vingui, perquè això no es pot perdre. Vingui tothom. No és la primera vegada que vinc, ja he vingut alguna altra vegada. Jo, a veure, la veritat és que convido el poble que vinguin. És una manera de fer cultura, en definitiva. Doncs estem acostumats ara que si a mitjans, que si el Netflix, HBO i tot això, i també doncs, poder-la gaudir en una sala amb la gent del poble, doncs també fa il·lusió. I també les circumstàncies actuals, no? Que no ens permeten doncs, moure'ns i hem d'estar doncs, bueno, amb protecció i amb l'aforament reduït, doncs també dius, mira, és una manera de poder fer alguna cosa diferent del que no podem fer. Doncs ja dic jo, per part meva, convido a joves, grans, de totes les edats, que bueno, podem gaudir d'aquesta estona. És la primera vegada que vens, no? Sí. I què tal? Com ha sigut l'experiència? Molt bé. Ho recomanaries als teus amics? Sí, la veritat és que sí. S'ha de fer poble, tant jovent com persones grans, hem de vindre i donar suport a les idees del poble. Consideres que és una bona iniciativa fer... Sí, està molt bé. El món del cinema pot cridar totes les edats, crec que és una manera de passar el temps i entretenir-se molt bona i molt lucrativa. Per tant, repetiràs el proper mes? Sí, i tant, no ens faltaria. I ho recomanaria a la gent que vingués a veure les pel·lícules? A mi tant, tu. Avui fan 100 Orbius cap allà.